Bueno, Xon, escolta'm, com ho tenim això? Perquè avui al programa mai havíem tingut gent tan jove, Jo vaig obrint el vi i el pica-pica com el tenim, a veure. No, estigues tranquil, que està solucionat, no et preocupis, mira. Sí, però, escolta'm, està solucionat, jo no t'he vist en cap moment a la cuina cuinant. Ui, espera't, que he anat a comprar una cosa. No fotis... Hombre, claro. Que he anat a comprar ensaladilla de jotri. Ja està tot solventat, no et preocupis. 1, 2 i 3. Vinga, va, que anem tard. Uita. Això és producte de temporada. Mira, és que sembla que l'acabin de fer, T'has fixat? Espectacular. Vaig a posar més vi en fred perquè això Un moment. és una meravella, tu. Com si l'hagués fet a casa. Oh, quina pinta. Oh, que bo. M'encanta. Bones i benvinguts a l'Hort. Et portem a l'Hort, aquest podcast fet des del cor de Girona. Escolteu-me. Aquest silenci, aquesta sí que no me l'esperava, perquè això és una pedra, una alòs que m'arrossega tot arreu on surto. Aleix, no sé qui ha sigut el responsable d'aquest Chiron. I no m'agradaria empipar-me com has començat tota la tarda, empipat. Torna-la a posar, sisplau. A veure. El Jorge Javier Gironí. Això és una cosa que em persegueix a tot arreu. Després en parlarem d'això amb la persona responsable. No sé si ha sigut la Xon o qui ha sigut. Que bo. Però escolteu, benvinguts a Et portem a l'Hort, aquí enregistrat a l'Hort Crea, al carrer del Carme de Girona. Podcast gironí, el Jorge Javier Gironí al mando i al micròfon de moment. I res, hem vingut una estoneta a passar-ho bé, el públic ja el tenim aquí ben, mai millor dit, ben calent, ara el refredarem, estem amb l'aire condicionat, aquest juliol que està sent calorós a tot el país, però a la ciutat de Girona també, i com que la Xon, escolta'm, Aleix, on tenim a la Xon? Al seu seient veig que no hi ha ningú, bueno, tenim els Sibarites darrere, que també fan molt de goig, no sé, però la Xon quedava bé en aquest micròfon, espero que es pugui incorporar en breu, però mentre s'incorpora, tenim bones notícies, i és que a Girona estem de celebració, i no només a Girona, sinó a tota Catalunya, perquè el segell Girona Excel·lent estem de celebració, s'ha pogut fer públic ja els 137 productes de 83 empreses guardonades, i és aquest segell agroalimentari creat per la Diputació de Girona, que el que vol és dinamitzar aquest sector primari, el sector, les empreses que elaboren i transformen producte amb tastos a cegues. Els tastadors en cap moment saben quin producte tenen davant seu, amb tastos a cegues van triant les mostres, mostra 1 i 2, i els tastadors que són tècnics agroalimentaris, com podem veure també cuiners de renom de la ciutat de Girona, el Marc Ramos, amb cara d'empipat, però és un tio que en sap molt, i tot aquest reguitzell de productes Girona Excel·lent que tenim des del sector del formatge, les anxoves, els vins, les galetes, les avellanes de Brunyola. És el meu producte fetitxe, aquestes avellanes de Brunyola, els nuesets, és una meravella, i realment estem de celebració, s'ha fet públic. Entre aquests productes també hem de dir que la família de Jotri, 5 guardons, una empresa que es presenta per primera vegada al Girona Excel·lent, que hem de dir que és la 5a edició, 10 anys d'aquest segell agroalimentari, on els tastadors no saben mai que tasten, i aquí a les meves mans avui tinc aquest producte que és fantàstic, que és l'escudella i carn d'olla de Jotri, que a partir d'ara ja la podem gaudir amb aquest segell Girona Excel·lent, entre d'altres coses que parlarem durant el programa, perquè tenim una recepta, tenim aquí una elaboració de vedella amb bolets, que és una meravella, i també la tindrem al segell. La podrem gaudir no només a Catalunya, sinó que la portarem a tot arreu a gaudir d'aquests productes Girona Excel·lent. Després d'aquesta bona notícia, ara ja es pot fer públic, jo crec que hauríem d'anar de cara a barraca i anar al plat fort d'avui, que són aquestes convidades que tenim nosaltres avui aquí, que estan la mar de bé. Fem una... A veure, sisplau, aquesta porta, Lluís, sisplau, a veure. Xon, hombre! Neta! Que placeta! Com ens agrada, Per al públic, que més fort! T'has tirat aquí,
Va, entra, que s'escapa el gat, que aquesta frescor que tenim aquí dintre, escolteu, com dirien a la península, dichosos los ojos. Quina pinta. Uau! Qui l'ha fet? No, però la pregunta és aquesta ara us presentaré. La pregunta és aquesta, que Jotri fa truites, ara de patates i ceba. L'he fet aquí darrere la barbacoa. Alerta. Perquè no ets un bon català si no saps fer una truita a la brasa, A la brasa. No som bones catalanes, nosaltres. Encara no hem arribat a aquest punt. Encara no. Us ho posaré. A la brasa? I la proveu. A la Uau. brasa, aquí darrere, a l'hort. Carai. Aquí darrere. Xon, tu vas tallant aquesta fantàstica truita que, com bé deies, l'has feta amb molt de carinyo. Jo, si et sembla bé, fem una mica de sumari avui, no? Fem una mica de sumari. Després d'aquesta atropella... Hem de dir que té bona pinta la truita i fa bona oloreta. Vagi per endavant. Escolteu-me, avui tenim novetats aquí a Et Portem a l'Hort perquè tenim a la Clàudia Martínez, que s'incorporarà a l'equip del Portem a l'Hort, on ella farà les seves recomanacions, principalment barcelonines, també, i s'incorporarà després amb la seva secció de l'hort a la taula, que em sembla fantàstic, però ara jo crec que sí que hem d'anar de cara a barraca a les nostres convidades, perquè clar, ja els comencem ràpid això, no sé ni com presentar-les perquè jo estic nerviós, perquè clar, aquestes noies que ho estan patant a les xarxes, i no a les xarxes sinó a tot arreu, benvingudes Alba, benvinguda Laura, taula per dos. Moltes gràcies, A veure Jordi. aquest plano, hòstia, fantàstic, aquests perfils tan bonics que teniu, no, fantàstic, aquest somriure. Que dirta. Abans de que anem de cara a barraca i a tastar la truita, deixeu-me dir, perquè Sí, a que ens està fent ullets. l'hort la cosa va de romanços. I jo, abans de conèixer a taula per dos, com l'estem coneixent avui, a totes dues vaig conèixer la Laura. Sí. I jo li vaig dir a la Laura, escolta'm, Laura, això és un romanço. I ella em va mirar com dient, escolta'm, dic, no pateixis, jo tinc parella. Jo dic romanso quan tinc feeling amb algú. Exacte. No, perdó. no m'he explicat, No se me va expulsar, diguem que tenia parella. Ella va ser sincera. No, jo no en tinc, jo no en tinc. No, i ara Alguna vegada ho hem hagut de fer. us coneixem a totes dues, benvingudes a Et Portem a l'Hort, Moltes gràcies. aquí a l'Hort Crea, i avui comencem el programa de l'enrevés, hem girat al mitjó. Total. Bueno, donem la benvinguda com cal a la Xon, després d'aquesta truita que ja ve que tasteu, no us demanaré aplaudiments perquè enviarem la truita. Hem preguntat per tu, Sí, Abans de començar hem preguntat per tu, però Així m'agrada. Heu vist el Cairon que li hem preparat en Jordi? Sí, l'hem vist. Està xulo, Ha sigut idea teva. m'ha fet molta il·lusió. Que sí? M'ha fet molta il·lusió. Jo crec que a l'Eix, no sé si hem posat el Cairon de la Xon avui, no sé si el teníem. Ostres, Truitòloga de confiança. m'encanta. Sí. Anava a dir tortillera de confiança, però he pensat, no, som així friendly, però no, deixem un truitòloga que també queda... Quina història hi ha darrere el teu... Què posava? Jorge? No. Jorge Javier. El gironí. Jorge Javier de Girona, gironí. Bueno, clar, ja. Aquest... Aquesta és una història que Sí. em persegueix, però bueno, per passar ja un tupido velo sobre aquest tema, moment truita de la Xon. Ai, no l'he provat. Què? No l'has provat? A veure, No he què... pogut resistir-me. Alba, tasta això, a veure què tal ho tenim. Heu de fer cara d'instagramers, això que feu de... Vols que- Tal, a veure com ho Que feu. bo. No, està brutal. No porta ceba? No. Aquest és el debat, M'agrada sense ceba, a mi. He de dir que jo soc amb Buah, molt de bona, ceba i està boníssima. Sí? sense, però... M'hagués agradat, perquè clar, com que la faig a la brasa, costa molt trobar exactament el punt. A mi No, m'agrada està que quedi una tremenda. miqueta més molla, que quedi més... Però, bueno, no es pot tenir... És difícil, és complicat. Tu, Xon, Molt bona. no t'espantis. Sí? Tu, Xon, no t'espantis quan jo faci cosetes, perquè estic parlant en clau amb el meu amic Aleix. Ai, que mono que Sí, ets. que és el nostre romanço. Hem de dir una cosa, l'Aleix, que sempre en parlem d'ell i no el veieu vosaltres, avui l'hem batejat com el director de tota aquesta història. Total. Perquè Déu-n'hi-do el que mana l'Aleix. Déu-n'hi-do el que mana, que és el company que està a realització i direcció Total. del programa, aquest programa que es Portem a l'Hort. Però perquè si algú té dubtes de qui ha fet la truita, crec que hi ha proves gràfiques també, no, Aleix? Uita. Això ja està... Ho veus, Sí. Que ja està... Uau. Ja veieu que realment quina la fa, gràcia. Bé de Déu. Això per taula per dos. la fa a la brasa, com podeu si no ets computar. capaç de donar-li la volta a la truita sense que caigui res. Xon, molt bé. Jo crec que ara sí. No sé si tenim mans o no, però un fort d'aplaudiment per la Xon. Un fort aplaudiment, que és fantàstic. Els que teniu el platillo amb la truita no patiu, però ha quedat clar, Xon, que és una bona truita, tens el vistiplau. Sí. Aquestes noies tenen paladar i crec que han donat l'ok, no, tot això? No, el 10. Jo m'estava rient perquè la nostra recepta... O sigui, el primer plat que vam cuinar va ser una truita i va quedar
no va quedar així. No, exacte. Va ser el primer que vau el primer fer, que vam fer juntes, però no, Juntes, això no està a exacte. xarxes. Sí. Amb ceba o sense ceba? Amb ceba. Sí. Més- I de fet, digues. Més seca o més... No, Més melosa, era més més crua melosa. per dins. però més tostadeta per fora, saps? Ah, Allò que és que dic, clar. raro. Però no era la idea, no era la idea. No era la idea. No, O sigui, era com un plat que ens vam conèixer d'Erasmus. Sí, estudiant fora Ah. i tots els nostres amics eren de fora i volíem com... Bueno, es feia un... es feien Sopar sopars internacionals, exacte. Ahà. I volíem portar algun plat de la nostra gastronomia i vam fer la truita perquè la veritat és que era el més senzill i la nostra cuina no donava per gaire perquè No, la literalment veritat que era no. un fogó elèctric que anava amb endó i no teníem ni forn Espantava, ni la cuina res, espantava. horrible. I res, va ser el nostre primer plat que vam dir, va, Que vam ens hi fer hem de- juntes. Que no és fàcil, fer una bona truita No, no és per res. fàcil, Realment no. Sembla més fàcil del que és. Sí. Però sí que és bé que al final la combinació de patata, ceba i ou, a no ser que se't cremi, sempre És- pot quedar bé. és- Com si és- és Ah, De uns construïda, ous un remenat. Exacte, com si... Sí. Exacte, si és deconstruït, serà bo igual. Funciona. Però fer una truita com Déu mana igual costa més. Escolteu, ja ens heu donat pistes, doncs, que vosaltres us vareu conèixer. Vosaltres dues, és la pregunta obligada, eh? Com us vareu conèixer? I ens heu, ja, sense arribar a la pregunta, d'Erasmus, totes dues, no us Sí, coneixeu? Us sí. coneixeu fora de Catalunya? No. sí. O sigui, perdó, fora de Catalunya, sí, ens Sí, vam conèixer a Amsterdam. Amsterdam. Sí, va ser bastant... Bueno, des del mateix primer dia, de fet, la història és, jo estava, els meus pares van venir, no?, perquè, bueno, ves allò que veus la residència, tal qual, i res, estava a la recepció, buscant a veure on anàvem a dinar, vaig escoltar gent parlant en català i dic, catalans, i allà estava l'Alba, res, vam anar a fer la compra per decorar l'habitació, tal, i des Sí. d'aquell dia, a la nit hi havia una festa, llavors coses que passen, tal, ens vam fer superamigues. Va haver-hi maig d'amigues. Va haver-hi maig molt d'amigues. maig. Jo, maig d'amigues. Maig de veritat d'amigues. que vaig pensar, serà amiga meva. No Sí. considero una mica el primer que passa, però vaig dir, Hi ha un promet. feeling. Anem bé, anem bé. Doncs escolta'm, Sí. ara ja sabem com us vareu conèixer, però jo crec que abans, Xon, Digue'm. d'anar a com va néixer Taula per Dos, us he vist que aquesta truiteta és molt bona, Ai, sí. però no, podeu fer una altra queixalada si voleu, podeu fer una altra queixalada, però mentre feu aquesta queixalada, preparem una altra coseta. Aleix, tinc un vídeo, en aquest cas que crec que és de la Laura, amb habilitats, ja sé. a veure si el podem Ja sé que veure sortirà per i aquí. podem seguir... Preparats. Oiteu, Oiteu, això. això. Ep, Ale, ep. Laura, aquí era la primera vegada que feies anar al porró? Doncs jo et diria que de que tingui memòria, sí, potser Que recordi, sí. podem- Que recordi. O sigui, potser, a més... No, és que jo crec que no. Jo Segur crec que que no mai he recordes. utilitzat... Una vegada a Amsterdam, no? Sí, no? Teníem per allà... No, jo diria que sí. I he de dir que crec que el vídeo es veu millor del que va ser en realitat. Sí, aquí crec que aquest... Sí, sí. No, va haver-hi un moment que la càmera desapareix d'això, però escolta'm, jo tinc aquí aquest porró. Bueno, Com hem quina pogut por. comprovar, i els que ens seguiu a les xarxes, que els que no ho feu molt malament, perquè no he pogut comprovar que l'Alba i la Laura estan practicant amb el tema del Estem porró. practicant. Reivindiquem el porró Sí, com aquest sí. element de la Sí. cuina tradicional catalana i que hauria Sí. d'estar a quasi bé totes les llars. Quasi bé totes, eh? Home, perquè la Yuson no el posarà a la seva taula, ja ho sabem, No, però... no ho no, farà. no ho No crec. li gustan les barres de Li, los- li espantarà si li posem això a taula, però vosaltres heu practicat aquests dies. Sí. Que se venia- vea, Veurem a veure. Sí, ho veiem a venir. que Vinga. se vea. No pateixis, Em eh? vull separar tot l'electrònic i ja està. Perquè no Tens les els tinc tovallons totes. també, si vols, per com a Estan ben recomanació. preparats, Vinga, vinga, va, que- Ens els heu posat només a nosaltres. Sí. No, tot... Teníeu poca fe. Vinga, a moment, Alba, porró, has practicat, Però tu fem un tranquil·la. repte, quants segons haig de donar? Quants... És que un moment, no, és que sóc capaç d'escopir-ho, No, home, no, escopir-ho no, capaç. escopir-ho no. No m'has dit. No, tu veu, escolta'm, si, Vale. si ho has És que d'escopir, em riuré. no et posarem segons, veu el que tu creguis. Em foco cap a tu. Però que ens en sortirem. Ui, la cortina. No pateixis, no No podem pateixis. posar música, no? Així. Quina música vols? Espera't un moment, digueu. Una música així, animada. Vinga, va. Que riure. Carnaval, carnaval, carnaval. Ep, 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 ep. Para. Un fort aplaudiment per l'Alba. Malament, I dic, para, perquè I que no fos que a Tenies- propòsit. tenies pinta de que ja tota la nit així, eh? Sí, m'ha agradat No, ha l'experiència. perdoneu, ha Ara tingut... enteneu perquè jo vaig dir aquella nit, ui, aquesta Sí, noia... a veure, porró, perdoneu-me una cosa. Aquesta noia, tu tens família a la Garrotxa? No, Perquè hi ha hagut un moment, hi ha garrotxins per aquí, garrotxines Sí, per aquí, hi ha hagut un moment de...
d'un titiu, 2 titius, 3 titius... Ha sigut total, eh? Uau, puc provar? No, Després, no. Peso. Fem una cosa, Alba. Que m'ho han explicat abans i dic, ostres. Sí, avui tancarem el programa amb els titius. Vale, titiu. Vale? I seràs m'agrada la l'encarregada de idea. tancar programa Mare avui. meva, jo m'ho Abans, la Laura, a veure com... A veure si Vinga, hem va. millorat des d'aquí. Vols que cantem Carnaval també o...? Sí, per què no? Vinga, va. Carnaval, carnaval, carnaval. Molt bé. No és fàcil el moment porró, no és fàcil. Xon, tu molt valenta, Que m'ho però feu. jo crec que ara tu... Escolta'm, Home, i i anem tant. de cara a barraca a l'entrevista ja. Perdoneu que us passo per aquí davant. Ara, vinga, va, som-hi. Un tovallonet també. I vull el carnaval també. Vinga, posa-li la No s'hi musiqueta. va ell, tu va jo. Hauries de tenir Vinga, més va. experiència que nosaltres. Vinga, va, sense pensar-ho, eh? Carnaval. Escolta'm, Xon, Ja ho tindríem, quasi això, bé de 10. Molta pràctica. No et vull donar el 10 perquè... No, després ens picarem. Després, al tu final, creuries. ens picarem. Repte. Sí, fem un repte. El que sí que podem fer, Xon, és que el porró el podem fer com a bon hort on estem, que el porró corri per la I sala. tant. Això els ha encantat la idea, eh? Els deixem que No han gaudeixin. dubtat. No. Els deixem que gaudeixin i ara sí, anem de cara a barraca. Volem conèixer una mica més a la família, perquè sou per més com la família, ja els conec tant, que de Taula per Dos. Sabem com us vareu conèixer, però com neix Taula per Dos? Ho Explica. explico jo. Bé, ve lligat una mica el que hem explicat abans, que ens vam conèixer estudiant fora, teníem molt de temps lliure, i a les dues ens agrada molt el tema de la gastronomia, ens agrada molt menjar, ho gaudim molt, ens encanta cuina. Sí que en aquell moment els recursos eren limitats, però sí que vam connectar molt justament per aquesta passió. I sí que després de l'Erasmus jo vaig estar vivint un any fora, quan jo vaig tornar justament la Laura se'n va anar un any fora, i ara que ens hem retrobat, per dir-ho d'una manera, vam dir... Clar, les dues hem estudiat comunicació, ens hem dedicat a això... Bueno, anava a dir sempre, però no fa tant que ens dediquem a alguna cosa. No, estem parlant... Fa 4 anys estàvem al parvulari i Va, ara situem a l'audiència. no som tan professionals, però... 23 i 24 anys, no? Exacte. És que clar. Sí, clar, sonava aquí com... I res, sempre ens havia cridat l'atenció de fer alguna cosa relacionada amb la comunicació gastronòmica. I vam decidir llançar-nos a la piscina a fer vídeos perquè realment, per separat, jo crec que no ho hauríem fet. Jo, per almenys, a mi no se m'hauria acudit. Fa coseta. Sí, no ens cridava tant i també ens ho passem molt bé. És a dir, és com el que ho gaudim molt i no és com ningú esforç, o és justament una que ens agrada molt. Era una mica tornar al que fèiem a Amsterdam, no? Però encara més elaborat, tal, no? I, escolta, publicar-ho, doncs, perquè teníem aquesta curiositat, no? Sí. Perquè, Laura, estem parlant també, Laura i Alba, estem parlant de que vosaltres porteu a les xarxes juntes. És que sembla que portin una eternitat, però clar, portem 3 mesos, 4 mesos, 3-4 mesos. 3-4, sí. 3-4. 3 algo, sí. I ho han petat. la història està, encara ja teniu no sé quants mils de seguidors, 20 no sé quants, 26. 26, Sí, 27, sí, por ahí. que en 3-4 mesos això és una És bestiesa. brutal. I quin és aquell primer vídeo on veieu que això va molt en sèrio? Que digueu, aquí què hem fet? Com l'hem liada? Com ha succeït això? La coca de recaptar, Sí. no? Sí, bueno, va ser... De fet, no és tant la coca, sinó la sèrie. Sí, anava a dir, bueno, és Sí. que al final és el primer episodi, no?, que tenim una sèrie que és No ets català si això no saps cuinar, no?, on sempre diem, t'ensenyem a fer, no?, els plats, els clàssics de tota la vida, i el primer clàssic va ser la coca de recapta, i sí que vam veure, ostres, de cop era com, ui, què està passant, no? I va ser a partir d'aquí, realment, que va començar... Coca. La coca de recapta, ara ja porteu coca de recapta, heu fet suquets, Hem fet suquets, bacallà a la llauna... Bacallà a la llauna... Picandó, sí, trinxat a la Cerdanya... Que Anem abans, fent. quan hem vist el vídeo de la Xon fent la truita girant-la, m'he recordat del moment trinxat. Ai, La vareu liar també, És moment que- trinxat? L'Alba té la un vaig vídeo girar, sí. girant el trinxat, que molta gent s'ha pensat que era una truita. Truita, sí. Que, bueno, va patir una mica aquell trinxat. Va caure? No, De construir. en la meva Sí. defensa, si no haguéssim estat gravant vídeos, hauria sortit bé. Però volia ensenyar-ho a la càmera i se'm va caure. Però el vam recuperar, perquè per sort és un trinxat i
el vam refer. El trinxat és agraït. Exacte. El trinxat és Dues agraït. vegades el vam tornar a posar i es va Sí. refer. Un trinxant necessita canya, que el tractin Sí. malament. Sí, sí, Sí. 100%. I res, va ser això. La sèrie de No ets català, llavors, aleshores sí que vam veure molt que la gent d'aquí o sigui, va connectar molt amb el contingut en si, que estàvem molt contents del fet de que ho comuniquéssim en català, de que transmetéssim la cultura catalana més a les xarxes i bueno, etc. I sí que vam veure com més un boom, que va ser a partir d'aleshores quan va començar a créixer tot. I la meva pregunta és, hi ha un boom, parlem de cuina catalana, sempre hem parlat de que la cuina catalana no era prou sexy per estar a les xarxes o no la teníem relacionada a nosaltres com a prou sexy. Ho és. Bueno, perquè és que faré una barreja de termes ara i de temes. Perquè clar, estem més acostumats als ceviches, als tatakis, Total. al ramen, Els brioix. als stick tartes amb brioix, que són boníssims, que jo em menjo i m'encanta, però quan vas a un restaurant de cuina catalana i ja comencen a introduir-te segons quins elements ens despistem tots. La història és, quina és la vostra relació abans dels vídeos, abans d'aquests capítols, episodis, com heu dit vosaltres, m'encanta, no són reels, són episodis i estic totalment d'acord. Ja s'estan diferenciant, nosaltres Sí. som episodis, Ja s'estan sí. diferenciant. Perquè realment ho és, i us estem esperant amb candeletes que surti un de nou per poder veure que esteu cuinant totes dues, però abans de fer aquests vídeos, quina era la vostra relació amb la cuina catalana? 23 i 24 anys, perquè jo crec que estem en un moment on tothom està una mica despistat amb això de la cuina tradicional, cuina catalana. 100%. Sí, jo en el meu cas em ve tot del meu pare i la meva àvia, que són super apassionats també de la gastronomia, cuinen molt, sempre han cuinat molt a casa, i el meu pare sempre m'ha dit, sí, jo més que cuinar, a mi m'agradava molt menjar bé. Clar. O sigui, m'encanta És que és gaudir-ho, típic. m'encanta menjar bé, i el meu pare sempre m'ho deia, no podràs estar tota la vida anant cada dia al restaurant. Si vols menjar bé, has de saber cuinar bé. Llavors, allà va ser quan vaig fer una mica el clic i vaig començar a interessar-me en la cuina. I cuina catalana en si perquè m'agrada molt, no? I perquè em sento identificada també i és el que he viscut a casa. Però també m'agrada... Bueno, realment no cuino res així estrany, de fora, que diguem. Cuino més coses tradicionals, però la meva relació abans amb això era que m'agradava molt menjar, m'agradava molt el menjar d'aquí i res, i que ho gaudia molt. Sí que vaig apuntar per un curs de cuina, etc per aprendre'n, però és això, és simplement que m'ho va transmetre molt el meu pare i la meva àvia i ja està. Que bo que hi hagi també la relació de la cuina amb el pare, no? Moltes vegades Sí. són les àvies, les mares, i que trobem Sí, aquests exacte, casos està també xulo. dels pares que Sí. han tingut la inquietud, o per la relació, per la relació que sigui, que són els que acaben inculcant també la cuina catalana. Sí. Jo, en Laura, el meu cas, bé, jo anava a respondre una mica per la mateixa línia. Jo crec que les dues tenim molta sort de tenir famílies, no?, que sempre han tingut molt present la gastronomia i hi ha hagut molta passió al darrere. Per part meva, la família del meu pare sí que és d'aquí, la família de la meva mare és gallega, que també és una gran gastronomia, però sí que doncs, m'ha amat molt, no, la cuina catalana de part de la meva àvia, amb els canelons que feia, que eren increïbles. El meu pare també feia faves a la catalana, que és com el seu plat estrella, i quan el fa és com, saps, el moment del meu pare, no? El fa potser una vegada a l'any, i sempre ha sigut com una mica tradició, no? Sempre hem tingut li hem donat aquest valor, no? Llavors, la meva relació amb la cuina catalana ve d'aquí. Sí que és veritat que jo sempre sí que he sigut bastant de cuinar des de més o menys la pandèmia i així, i he d'admetre que no he cuinat tant, no? Cuina tradicional, potser, he tirat per altres coses, però és això, sempre hi ha hagut aquest context, no? de tenir una família que ha valorat molt aquestes coses. I estic superagraïda. Està bé, perquè nosaltres tenim aquest concepte, no?, de que el jovent està perdut, de que, bueno, això que parlem sempre, no?, que surt a les converses, de que no tenen ganes de treballar, no tenen ganes de fer coses, que si, bueno, i sobretot en el sector de la restauració, que estan intercalant, no?, altres vies, però em refereixo a que vosaltres, el concepte que heu creat d'episodis, això és una feinada de Déu. Total, És una feinada de Déu. O sigui, això que esteu fent vosaltres, sí que hi ha gent que ho fa, però ho fa d'una altra manera. I és gent que ho fa, i ara no vull fotre, o sí que m'hi fotré, perquè he vingut a mullar-me. Sí. He vingut a mullar-me. Sí. On vosaltres, de moment, sí que és veritat que sou molt verges amb aquest tema a les xarxes i tot plegat, però ens acabem tots despistant, acabem fent coses de fora, canviant inclús l'idioma,
que no passa res. L'idioma mai serà un problema. Resulta que per la gent de la península sí que ho serà, per nosaltres no ho serà. Si heu de canviar d'idioma i ho considereu, canvieu, però vosaltres de moment esteu molt verges i aquest camí de cuina catalana, en el moment en el que estem, on hi ha poquets restaurants que sàpiguen, poquets no, n'hi ha molts, però el gran volum de la ciutat, vosaltres veniu de Barcelona. Sí. No sé si és fàcil menjar cuina catalana tradicional a Barcelona. Cada cop més. Sí. Però sí que abans era més complicat, jo crec. Sí, o almenys, bueno, no sé, també potser no teníem ni consciència, no? Però sí que, bueno, és el que comentàvem justament abans de començar abans i veritas, no? Que justament sembla que hi ha una mica un auge, no? D'aquest tipus de cuina. Ostres, i s'agraeix. Sempre ho hem comentat molt entre nosaltres, no? Que, ostres, és estrany veure, o sigui, ens estranyem més, no?, de veure un restaurant de cuina catalana que no pas un restaurant d'un altre tipus de cuina. I, no sé, sembla que sí que hi ha ara moviment, no? I hem de celebrar-ho, i ara jo pregunto una cosa, amb els Sibarites, que són ja uns sospitosos habituals al nostre podcast, un dia els hem de convidar que vinguin a xerrar, jo crec. Sí, xerrar una estona. Sí, jo crec que tenen història per explicar-nos i que vinguin de un en un perquè són una colla, són una tropa. Quants sous ara els Sibarites? 19 Sibarites? Bueno, traieu 19 capítols. 19 capítols fets. Vosaltres us coneixíeu? Us seguíeu a les xarxes? No passa res si no, eh? No, el maig pot ser avui, eh? Ens hem conegut ara, però quan ens ho ha estat explicant hem dit, ostres, ens sona molt. És a dir, no els teníem localitzats, però ens sonava d'haver-ho vist per xarxes realment. Doncs els Sibarites, us faig un resum molt ràpid, són uns activistes gastronòmics fantàstics que tenim a la nostra contrada gironina i que també són uns defensors de la bona cuina. De la bona cuina, que engloba amb altres coses. També uns bons defensors de la cuina tradicional catalana i això que ha agafat una volada també molt important, que són els esmorzars de forquilla i que tants plaers dona. Poder començar a dinar a les 8 del matí, jo crec que és una de les coses més fantàstiques. I més quan comences a fer una edat, quan tenir una edat. A mi em sembla perfecte començar a dinar a les 8 no, però a les 11 del matí començar a dinar, però això, què vol dir que tens una edat? Que tu ja no surts de juerga, ja no surts per les nits, ja no vaig a Amsterdam. No? Ja no me'n recordo d'Amsterdam. Perquè vosaltres, ara no ve ton ni això no està al guió, però sortiu de juerga per les nits, sí? Però mira l'art. El segon que més fem és sortir de festa després de cuinar. Home, no et passis. Juntes. No. Home, juntes potser sí. Així com a gran activitat. Sí. Això ho acaben d'escoltar els vostres jefes respectius, les vostres feines, i estan molt contents de d'escoltar. És que sortim amb els jefes. Perfecte. Així fantàstic. Hi ha bona confiança. Així fantàstic. Escolteu, reconduïm això després de la jarana i ens podem apuntar un dia a sortir de juerga. Home, és que en 23... Hi ha un esmorzar de forquilla amb els Sibarites també ens hem d'apuntar. A mi res. No, digues. No, que les dues copes ja em pujaven. S'està quedant sense... Però m'he calmat amb l'aigua. S'ha quedat amb l'aigua en gas. Aprofito ara, parlàvem de les vostres xarxes socials, cuina catalana. Hi havia, no sé si hi havia estratègia, que va ser força fortuït, no ho sé, ho pregunto. No sé si ara la hi ha d'estratègia. Això que ens diuen a les xarxes, que si no tens una bona estratègia no te'n surts, que si no... I clar, és molt difícil això de l'estratègia, perquè a mi l'estratègia el dia a dia se'ns menja a tots. No sé si vosaltres en teniu... Ens està passant exactament això. N'hi hauria d'haver-hi, però ara mateix no ens dona part. N'hi ha un 5%. És a dir, sí que tenim idea de cap a on volem anar i quin tipus de missatges volem transmetre o quin tipus de vídeos volem fer i com, però ens falta també acabar d'aterrar-ho. Sí, asseure'ns, tenim moltes idees, però no acabem de fer del tot. Però les teniu a partir d'ara, a partir que heu fet el boom, no? Perquè a l'inici ho fem perquè ens ho volem passar bé, i ara és quan us heu de començar a fer el plantejament, doncs, de la mateixa manera que esteu aquí, la setmana que ve estareu en un altre lloc que volen parlar amb vosaltres, us volem conèixer, que a partir d'ara sí que és com una obligació o una responsabilitat de ara què fem, no? Que ara és quan comença potser el complicat, no? És a dir, m'ho estic passant bé i de cop i volta comencen a seguir molta gent i ara la responsabilitat de ara què faig, no? Sí. És entendre una mica què s'espera també de tu, de nosaltres. Sí, exacte. Què esperen també aprendre o aprendre, que tampoc som res. Vull dir, que comuniquem, quin tipus de contingut podem fer. Sí, bueno, i a més... Què interessa. Jo crec que som dues persones bastant autoexigents, no? I sí que és veritat que, ostres, doncs una mica nota aquesta... No responsabilitat, perquè per res, però que, ostres, que no volem... que volem intentar fer bé dins de tot el que puguem, no? Llavors sí que hi ha aquest punt. Sí, per exemple, entro en el tema de
ho parlàvem abans, que ens han preguntat, teniu molta gent que es queixa o haters, que se li diu. I de fet, sí que, per exemple, hi ha un vídeo que és el més viral de tots, que és el que de fet ens ha fet créixer bastant, que és el del Fricandó. El Fricandó. I sí que hi ha molts comentaris, inclús la gent es baralla entre ella, a mi em fa molta gràcia, en el bon sentit, que dic, ostres, dona per parlar. Que és com, et diuen, jo el fricandó el faig sense pastanaga, jo el fricandó no el trituro, tal, i et comencen com a rebatir la recepta que estàs fent. Aleshores sí que és com, ens hem de... Fer una curassa. Sí, hem de com... Perquè al final nosaltres no expliquem la recepta. O sigui, sí, la tenen al copy, sí, al text, però nosaltres expliquem molt la història, d'on ve el plat. I aleshores, com veiem que interessa molt, volem fer-ho el millor possible, explicar com de fonts verídiques també, intentar fer-ho bé, i això que estem intentant com fer-ho el millor possible. Intentar fer-ho atractiu, no? Que també és aquest punt de què és el més interessant, no? O les curiositats. Sí, però jo crec que aquí hi ha una doble... Saps si és el ganivet, el doble filo? La història està que la gent, quan veu alguna que funciona, hi ha un hater que és específic d'anar allà, que benvinguts siguin, perquè això el que fa és posar divertimento a l'assumpte, que el vídeo es viralitzi un xic més, segur que també, però aquí hi ha una qüestió, que és a la cuina catalana sí que hi ha una recepta base, però després hi ha tantes famílies, hi ha tantes cases, hi ha tants pares, tantes àvies i tantes mares que han cuinat, que després, escolta'm, jo he fet aquesta recepta que és amb la que jo m'he documentat o la que jo he demanat a algun conegut o he trobat en un llibre i tu fas a casa teu la recepta que vulguis. No sé si us ho trobeu vosaltres, que hi ha un moviment de ja saps que jo soc molt crític, de matxirulos a les xarxes socials també, que no sé si us ho trobeu vosaltres per ser dos noies cuinant, que estan triomfant i tal. No, de moment no. No, doncs toquem fusta, toquem fusta. Sí, per sort no han vingut, espero que no vinguin mai. Gens, de fet, no, zero. Però no, de fet, estem com molt contentes també de com... L'acollida. Sí, l'acollida, i ja et dic, els únics comentaris així que podries qualificar com a negatius és gent que òbviament defensa la seva recepta i te la diu i ja està, però algun també es queixa de l'idioma, de que ho hauríem de fer en castellà, etc. Però a banda d'això no ha sigut... No. Amb els creadors en contingut en català sempre hi ha aquest conflicte de l'idioma, no? Sempre és allò, ostres, que jo és com... Suposo que ho fer en català perquè és com parleu entre vosaltres, principalment, no? També. Principalment per naturalitat. Jo és que hablo muy mal el castellà. Em sento super rara parlant en castellà. O sigui, el sé parlar, però no seria jo. Però és que seria molt estrany parlar-nos en castellà. O sigui, ja no només és això, saps? No, impossible. Sí, no. Vam dir, de fet, un dels temes a parlar quan vam començar a crear-ho tot va ser com, en quin idioma? Sabem que en castellà sí, arribes a més gent, però realment amb quin ens sentim més còmodes i amb quin realment serem més nosaltres. Sí. Que és el català, òbviament. Doncs ara jo vull fer-li la punyeta a l'Alba. Va. No. Sí, és que m'ha vingut una cosa... Sí, ara... No, o sigui, tu segur que parles anglès, en saps de parlar bé segur. Sí. Millor que el castellà, segurament. Ai, no em facis parlar anglès. No m'hi posaria jo amb això, però... No, una miqueta de roast beef... No vaig estar molt atenta a l'anglès. El castellà, a mi m'agradaria una cosa, perquè aquest vídeo el farem arribar al centre de la península. I vull que... És que m'ha vingut una frase al cap i m'agradaria que la reprodueixis, vale? No soc bon madrileny si no saps cuinar un cocido madrileño. Però vull que ho facis en castellà, això. Vale. Vinga, va. No eres, ¿no? Vale. No eres un buen madrileño si no sabes cocinar un cocido madrileño. Oye, pero hablas muy bien el castellano, Pero me siento rara. Jo crec que li poden donar el C1, el B1 i tots els carnets de castellà que hi hagin. Ya está. Ayuso, ¿has escuchado? Ayuso, atenta. Ahora hablamos contigo. Això té un filón, perquè no sé si s'estan fent prous vídeos de cuina tradicional madrilenya, no sé si no és tan extensa com la nostra, però tindria un filón, això. No ho sé, és veritat. No estan tan orgullosos. No, la cuina tradicional catalana sí que és veritat que mica en mica van agafant aquesta esbranzida i que cada vegada empreses que estan apostant per defensar aquesta cuina tradicional, restaurants que també ho estan fent, no tot és negatiu, i bueno, estem
l'any de la regió mundial de la gastronomia catalana i s'està fent plena defensa, que esperem que per la part política i tècnica no abandonin, només que no sigui aquest any, sinó que els futuribles es faci aquest recolzament al sector primari i del plegat. No abandonarem les xarxes, perquè us vull fer una pregunta i m'agradaria que fóssiu molt sinceres. Què en penseu d'aquest moviment? No heu de patir. Què penseu d'aquest moviment que hi ha a Instagram, a TikTok, d'aquests superaliments, de cuina saludable, de sucres que no són sucres, de l'etritol, de tot això? Què en penseu vosaltres? Alba i Laura, què en penseu d'això? Jo, personalment, he caigut en això. No, ja està. Ha sigut una mica me estoy quitando. Jo soc, com es diu, presa d'aquests missatges, però què em penso? Doncs que igual potser tenen raó en certes coses, però a la vegada tampoc tot és tan bo com sembla. I que 100%. Al final meva àvia va viure 96 anys i sempre va menjar xoriço, carn, sucre i per tant... Ni tan mal, no li va anar tan malament a l'àvia. Exacte. I segur que estava molt contenta. I també que les dues hem estudiat màrqueting i sabem, i com tothom sap realment, però que se sap que hi ha darrere de tots aquests missatges de no, el sucre és dolent. Doncs òbviament és perquè tu consumeixis alguna cosa que no és sucre o que no que és s'assembla al sucre. però que està en el teu benefici, el de l'empresa. O igual que igual ara me'n vaig al tema, però les cremes solars, les cremes del sol. Si el sol és molt dolent. Potser sí, no ho sé perquè no en tinc ni idea. Però també jo sempre penso que darrere hi ha una empresa de cremes solars que t'està dient el sol és dolent. Totalment d'acord. Compra'm la meva crema. Llavors, aleshores, és com que no sé ja mai què creure i què no. Però posem crema solar, Sí, però jo sí, me la intento posar. Me la poso des de fa 3 anys, tampoc tant. Però això, que a nivell de tot aquest tipus de missatges jo he sigut presa i... Bueno, però això és com tot. Aquí ens quedem amb aquesta reflexió que ens ha fet l'Alba. Però que no us creieu tot el que us diuen. No, i aquí darrere, en el Fondo Sud, que sempre hi ha una miqueta de remenament, quan has dit xoriço i tal, han rigut, en plan, estic d'acord que el xoriço també pots arribar a 96 anys, no? Home. Els callos. L'important és la genètica. Nosaltres són tonteries. I Laura, vols afegir alguna cosa o estàs a la part amb la Laura? Estic bastant a la part, o sigui, jo també he tingut la meva època, també al final quan ets més jove, no? Ostres, són missatges que potser et calen més, no? Però el que tires al sabor. Doncs escolta'm, jo crec que la cuina catalana, aquesta cuina mediterrània, que en parlem tant i que tot arreu la parlen de saludable, jo crec que aquí hauríem de donar veu a la nostra nutricionista de capçalera a veure què en pensa d'aquesta cuina mediterrània. Bones, soc la Naturalló, dietista nutricionista, i avui us vinc a parlar sobre aquelles propietats nutricionals que s'amaguen darrere els plats de la cuina catalana. I és que la cuina catalana segueix molt una dieta mediterrània, no? on hi ha una gran base de cereals complexes, de fajol, de llegums, que són una part molt interessant i que són el principal combustible a nivell nutricional durant el nostre dia a dia, han de ser com una gran part de la base alimentària. Després hi ha una gran riquesa de fruites i verdures que són molt riques en minerals, vitamines, antioxidants que fan que estiguem saludables, no? Que el nostre cos i el nostre organisme funcioni correctament. També és molt rica en proteïnes, tant vegetals, que serien les llegums, com també animals, on hi ha diferents tipus de carns, peixos blaus, que com serien, per exemple, els seitons, les sardines, les anxoves, que són molt del territori i que són molt riques en omega-3, que tenen un efecte antiinflamatori superinteressant. I és que no sé si ho sabíeu, però aquesta dieta mediterrània, no? Aquests plats d'aquesta cultura més mediterrània, més del Mediterrani, tenen una part de molta protecció a nivell de cardiovascular, a nivell de malalties cardiovasculars. Així que ja sabeu, seguiu aquest tipus d'alimentació i estareu cuidant també la salut. Doncs ara entenem perquè l'àvia de l'Alba va viure 96 anys. Està claríssim. Era fantàstic, perquè va menjar de tot i va fer servir aquesta cuina. Això que ens en parlava, no hi havia aquesta globalització i menjàvem el que hi havia. El producte de temporada, el que hi havia a l'hort, el que havia sortit del mar, el peix blau, que és fantàstic. Algun dia anar a Amsterdam a fer un vol, tornava, tornava i ja està. Una mica... No, si voleu menjar bé a Amsterdam no aneu. No, a Amsterdam el que es fa molt bé és fum. Això diuen que el fan de Hi fàbula. ha una fumella allà. El fan de fàbula. Eso no es van conèixer, avui com riuen, mira-les. Però això no ho han explicat a casa. No, és veritat. Això no ho han explicat a casa.
No, deixem-ho aquí. Jo tinc unes preguntes ràpides per vosaltres, vale? Que les heu de contestar totes dues. Són molt senzilles, amb una mica d'agilitat, perquè tenim una persona que tenim una connexió en directe amb Barcelona que ens està esperant, però jo crec que dona temps que puguem fer-ho. Jo vull un plat que us recordi a la vostra infantesa. Macarrons, 100%. Jo mandonguilles amb salsa de tomàquet. Fantàstic. Jo són dos grans plats que ficaria a la llista dels meus plats de la infantesa. Mandonguilles amb tomàquet i els macarrons. Si veritat, sí o no? Un bon plat de macarrons... Escolta-me, els que tenim aquí darrere fan uns macarronassos d'escàndol, Jo tries com si mengessis a casa, encapsulat, de debò. Seguim amb la següent. I vull que us mulleu, i cadascú el que pensa. Una cuinera o cuiner català que admireu, que diu, em faria il·lusió, si no el coneixes, que et faria il·lusió conèixer-lo, o si el coneixes, que diguis, em cau molt bé, i aquest cuiner... Et podem dir diversos, Sí, vinga, som-hi, som-hi. La Ruscalleda, Maria Nicolau, els Roca, en general... Sí. O sigui, tenim els mateixos... Igual és molt bàsic, però el Ferran Adrià. Fantàstic, fantàstic. Sí, el Nando. El cachondo d'en Nando, podríem dir, el cachondo d'en Nando. Jon, això no estava previst. Digue'm. No estava previst, però clar, han dit un nom aquestes noies. Sí, ja ho he vist. Què fem? Jo crec que ens mollem, no? Diguem-ho, sí. Sí. Què feu el 21 de juliol? El 21 de... Bueno, què feu la setmana del 21 de juliol? Ai, no. Mentre miren calendari... Mentre miren calendari... Jo no tinc res. Esteu aquí? Tu estàs viatjant, deus estar viatjant. Tu tens el meu calendari. Gestionen el calendari. Jon, mentre aquestes noies miren calendari, jo crec que tu i jo podríem donar la notícia. Sí. Perquè el 21 de juliol nosaltres acabarem temporada, estem la mar de contents d'haver fet episodi 6 avui, ho dic bé, 6. Avui és el 6è. Farem el 7è i acomiadarem la temporada. Amb un programazo. I quin serà el nostre convidat? Un dels que han dit ells, elles. Va, digueu en Joan Roca. O sigui, que si voleu venir a veure en Joan Roca... Si voleu venir, teniu plaça. Que és un tio... Ara faré una cosa que en Joan Roca, quan m'ho escolti, em dirà, Jordi, com vas dir això? És un tio guapo, és un tio sexy. Sí. A més, que és un tio de... És un senyor, de cap a peus. Podem fer alguna sorpreseta. Si veniu, li podem fer alguna sorpreseta. Li fem. Doncs escolteu, família, Joan Roca, per tancar temporada, gravarem el 21 de juliol, ja veurem quan l'emetrem, però el dia de gravació serà el 21 de juliol. Encantats que ens hagi donat un siquiero, perquè ni s'ho ha rumiat. Quan indagui una mica que fem et portem a l'hort, poder dir que no pot venir. També podria ser. Tranquil·lament. Que està a Londres, que li ha sortit alguna cosa. Sí. També podria ser, però Joan Roca estarà amb nosaltres. Si voleu venir a compartir aquell dia amb nosaltres, estarem aquí. Esteu convidades. Ai, gràcies. Jo ja els he confirmat. Vinga, doncs tenim ja dos del públic que vindran a gaudir. Una cançó per cuinar. Buah, jo soc fatal amb les cançons. La DJ és ella. Sí? Tu és la que posa la música i tot això? Sí, soc jo. Però escolto música... molt estranya. No, molt estranya no. Música que vas escoltar a Amsterdam, per exemple? No. La de veure és Carnaval, això ja ho sabem. No. Aviam, per cuinar... Una cançó que tu... Depèn de lo contenta que estigui. Clar, és que aquest és el tema. Per exemple, exacte. Música catalana sí. M'agrada molt també la música brasilenya. Que xulo, que bé. I després música... És que no sabria descriure-la. Escolto... Però et diria música brasilenya o catalana. Vinga, doncs. Indagarem. Tens llista de Spotify? Tens algun lloc on d'això o no? Sí, però no us l'ensenyo. No, avui no. En la intimitat ens la comparteixes. Tenim un... És igual. No, digues. Que no sé què ens passa, que ens costa molt ensenyar la música que escoltem. No sé per què. Doncs és el primer que us demanarem. Ja us demanarem la galeria de fotos. La galeria de fotos us demanarem, però la llista de música sí. Apunta't Salomé do Bahia. T'encantarà. Salomé do Bahia. Mentre ella s'apunta a Salomé do Bahia, Laura, vi o cervesa? Vi. Sempre? Depèn. Clar, depèn del punt que estiguem en el dia, no? O de nit, o de la nit, no? Si són les 8 del matí, prefereixo cervesa. Encara... Exacte, per aquí anava. No.
En general, un vi sempre entra millor, però la cervesa és més fàcil, no? Potser és com... Ai, no saps com i tens una cervesa al davant. Ha quedat clar, ha quedat clar. Xon, estem davant Sí. de dos noies que són rares avis. Perquè tu al jovent li dius vi o Total, cervesa i et total. diria cervesa. Total. 23 anys Sí. i fent defensa Sí, d'una beguda Sí, tan sí. il·lustrada i tan nostrada com és el vi. Aquí he de dir Excepcions. I que espero que sigui vi català. Sí, sí, i català. I si no ho Això és, he de també. dir que crèdits al meu germà, que és superfan del vi i, bueno, és d'aquí aprenc de vi. No, tampoc en sé jo moltíssim, però És un apassionat del món del vi, el teu germà? super apassionat. Sí, Que sí, bo. sí. Estan influenciades per la família, Sí, i això m'agrada molt. el pare, Sí, l'àvia... han sortit les famílies aquí. I ara l'última pregunta, abans d'anar cap a Barcelona. Menjar a taula o al sofà? A taula. A taula. 100%. Sí, no sou de menjar... Claríssim. Això del vespre, peli, una pizza al sofà, no. Jo, de fet, bueno, tornem a treure la família, però és que sempre direm sopem en família, a taula, a la cuina, al menjador... Sense mòbils. Sí, sense mòbils. Bueno, potser hi ha la tele i tal, o veiem una pel·li, però sempre, o sigui, tenim aquesta tradició i seria raro que la trenquéssim, no? Un dia, encara que sigui un dijous a la nit, no? Dono fe. Perquè quan vaig a cuinar a casa seva, tots en família. Que xulo. L'Alba ja és un altre membre de la Soc un família. altre membre de la família. Doncs, Xon, abans d'anar a la teva secció, t'ha sortit una competidora. Bueno, M'encanta. competidora no, perquè aquí no hi ha rivalitat M'encanta. ni orgues, però tenim una persona que s'incorpora avui al Portem a l'Or. Estem contents, no? Contentíssims. O sigui, aquest programa el recordarem sempre perquè han succeït coses abans de començar. En Pedro Sánchez ens ha tancat la llum, allò que fa d'apagar les llums als puestos. Hem quedat sense llum aquí a l'Hort i ha sigut un sidral, un Cristo interessant. Però, Aleix, si tenim la careta a punt, tirem-la i que entri la nostra convidada, sisplau. Doncs avui tenim a la Clàudia Martínez, que s'incorporarà en breus a la pantalla. Ens fa especial il·lusió perquè ella té un Instagram que és Klaus Eats, crec que ho he dit bé, el meu anglès és fatídic. Ho he dit bé? Sí, com ho diríeu vosaltres? Com la presentaríeu a la Clàudia vosaltres, a veure? Klaus Eats. Fantàstic, és que tenen un anglès fantàstic i si la tenim a l'altre costat de la pantalla ja m'agradaria veure-la perquè s'incorpora avui en l'episodi 6. Aleix, tenim problemes? Ah, no, la tenim aquí! Nova fèmina! Goita-la, que maca ella! Clàudia, contents és Hola. poc. Com estàs? Molt bé, molt contenta d'estar aquí amb vosaltres, desitjant pujar a Girona a gravar amb vosaltres, avui connectada des de Barcelona, però amb moltes ganes de venir a l'estudi i molt contenta per començar a col·laborar junts i parlar del que tant ens agrada. Que és això, no? Menjar, beure i poder explicar-ho, no? Que és això que estàs fent a la teva xarxa social i que ho estàs fent també, que nosaltres, jo t'ho vaig dir, des del primer dia que et vaig començar a veure, a seguir la pista en aquesta xarxa social, vaig dir, escolta'm, això que estàs fent m'agrada molt, ho estàs fent amb molt bon criteri i el bo del programa d'avui, i he de fer-ho, que això no hauria de dir-ho, és que hem incorporat a gent amb grans somriures. Han vingut la gent de taula per dos amb somrient i Goita el gran somriure que s'incorpora avui al programa. Però, Clàudia, explica'ns una mica, que la gent que no et coneix encara et pugui conèixer una miqueta. Mireu, jo sóc de Barcelona, sóc periodista, bueno, em dedico a la comunicació, però sóc periodista d'ofici, i m'encanta sortir, m'encanta menjar, m'encanta compartir sobre taules i m'agrada molt viatjar també. I durant un temps vaig viure a l'estranger i tenia molt l'obsessió de conèixer llocs a l'estranger on vivia. I pensava, vius a una ciutat que hi ha molts turistes que paguen molts diners per venir-la a visitar i descobrir aquests racons i tu els tens sortint de casa, doncs descobreix-los. I he barrejat aquestes dues passions i he decidit explicar-ho en català, perquè crec que també val la pena fer contingut en català a les xarxes, que us escoltava abans parlar-ho i reivindicar-ho. I aquí som, i aquí estem, explicant, descobrint, gaudint. Doncs, Clàudia, nosaltres contents que tinguis aquesta inquietud i això que deies. Principalment ens explicaràs locals de la ciutat de Barcelona, però tu que ets una viatgera i un cul inquiet sense cap mena de dubte, allà on vagis i consideris que ens vas explicar aquí en aquesta secció que hem creat ara, que és de l'Hort a la taula, senta-te lliure d'explicar-nos el que vulguis. I escolta'm, parlem molt de cuina catalana, però a Barcelona, aquí sempre hem de dir també que hi ha restaurants específics d'algunes cuines del món
que tampoc els hi hem de fer fàstics ni lletjos, tot el contrari. Sí que és veritat, aquí a l'Hort l'únic que demanem és que els restaurants que es diuen Bar José i Cal Ros, que no es despistin i que continuïn fent aquella cuina que havia fet sempre, que no es deixin globalitzar, que per això ja tenim els nostres... Mira, ara faré una cosa, Clàudia, jo me'n recordo la primera vegada que vaig anar a un restaurant xinès i el tinc gravat a foc, perquè vaig menjar tan bé, a més era la família Li, i el Chen, aquí a Girona i Sal, i hem menjat de nassos. Aquí al restaurant Gran Muralla del carrer de la Creu, que és un clàssic, que hi ha l'Antonio, que es va enamorar d'una xinesa, i goita, i han muntat un restaurant que ja no sé quants anys fa que està obert, 40 i pico d'anys, i continuen fent-ho de nassos. Escolta'm, o sigui, que tu que ets culinquiet i que t'agrada provar sabors del món, també porta'ns restaurants d'aquests més exòtics, que també ens agrada. I Clàudia, escolta'm, això estava pel final, però és que a nosaltres ens agrada enrevessar-ho tot. Ens agrada enrevessar-ho tot i que tot flueixi. Avui tenim aquestes dues noies, que no sé si us coneixeu vosaltres personalment, que són Taula per Dos, l'Alba i la Laura, que estan fent una feinada fantàstica a les xarxes. Escolteu, no sé si us coneixeu amb la Clàudia. Personalment no, però ens coneixem per... No ens coneixem personalment, però les segueixo, són fantàstiques. Ens hem de conèixer. Exacte, anem un dia a sopar. Això, queda pendent. Doncs escolta'm, aquestes coses que succeeixen a l'Hort, que és de pixapins a pixapí, escolteu, us heu de conèixer, que vosaltres ho teniu molt a la vora per fer-ho amb tot el carinyo de pixapins, eh? Quan els gironins ens dieu pixapins, veig complexes en la categorització. Comencem bé, eh? Comencem molt bé, eh? Comencem forts, comencem forts. He de pensar a casa meva, Clar que sí, Clàudia, sí. Jo estic en minoria, de moment estic en minoria. No, ja veuràs que s'anirà sumant gent del territori i que aquí els de Girona ja ho saps tu com som els de Girona, que som una mica especialots. Us conec bé els de Girona. Som una mica especialots. Rarets, per no dir rarets. Escolta'm, Clàudia, ara sí que anem de cara a barraca. Què et sembla? Ens portes 2 propostes que puguem conèixer, que són 2 llocs que a tu t'han agradat o t'agraden. Explica'ns una mica. Mira, vaig pensar que per començar era que era top portar 2 restaurants que fossin el que representa una mica el que és Barcelona, no? Que tant pots dinar en un restaurant, un menú per 15 o 20 euros i gaudir i fruir, i també tenim grans xefs que tenen propostes interessants o que ara estan emergint i que val la pena explicar i parlar d'ells. Llavors, el primer de tots és el restaurant Yesterday, que és un restaurant que estava al barri El Jordi i Riu, perquè hem parlat abans, i el Jordi m'ha dit, aquest m'agrada, Clàudia. M'agrada, és dels bons. Fem una cosa, Clàudia, no et vull tallar, però tenim un vídeo que l'hem extret del teu Instagram, el posem i després afegeixes tot el que tu vulguis. Tenim tot el temps al món per gaudir-ho. Sisplau, Aleix, el vídeo del restaurant Yesterday. Uau, un espectacle. Un restaurant que ha passat directament a ser el nostre restaurant de menú preferit al barri de Sant Gervasi. El seu menú és una sorpresa rere l'altra. Vam tastar la burrata sobre cremós de moniato, una combinació que ens ha enamorat. Com els fideus a la cassola, que són pura tradició ben feta. La terrina de rostit amb espinacs a la catalana és un homenatge als sabors de casa. I la parmitjana, valoreu vosaltres mateixos. I quan creus que no pot anar més, les postres. Pastéis de pastanaga esponjós i aromàtic i una compota de poma amb crumble que és, boníssima. Si busques un menú que sorprengui, el Yesterday, al ritme dels Beatles, és una parada obligatòria. Vindreu a provar-lo? Uau! Escolta'm, Clàudia, aquest vídeo no sé si era dels primers que vas fer o no. Quan fa que vas fer aquest vídeo? Vam tastar la burrata sobre cremós de moniato, una combinació que ens Però igual fa, no sé, un mes i mig o així. Fa poc. Mes i mig, fantàstic. ha enamorat, com els fideus a la cassola. Doncs, escolta'm, Aleix, podem deixar el vídeo, no pateixis, que veig que ens ha colat diverses... No, a més l'ha parat, és que té una precisió... Amb els fideus a la cassola. Els fideus a la cassola, que és fantàstic. salivant, Escolta'm, explica'ns més cosetes, que els Reels dona per lo que donen, i hem de ser breus i hem d'intentar que això que fem arribi a quan més gent millor, i sobretot un restaurant com en Yesterday, que a mi m'encanta. Explica'ns una mica més sobre aquest restaurant. Doncs el Yesterday segueix tenint un local a Gràcia, que és el típic local que jo sempre ho explico, quan un començava a treballar i allò que el sou no et dona per sortir a fer menú, era el lloc que valia la pena fer l'esforç d'anar-hi. I ara fa uns mesos han obert un local igual a Sant Gervasi, a Plaça Molina, i el vam anar a tastar fa, vora de 3 mesos o així, i una passada, espectacular.
menjar casolà, menjar català... O sigui, una sorpresa, realment. Ja tenia bon record de quan havia estat al de Gràcia, però és que vam sortir, quan hi vam anar amb la meva germana, justament fa 3 mesos, que vam dir, brutal, realment brutal. Vam menjar superbé, el preu superbé també, 17,90, un menú exquisit, i un tracte, que això també ho valorem molt, un tracte boníssim. És que, Clàudia, ara dinar a Barcelona per 17,90, que et tractin... No, això és important, això que diu la Clàudia. Que et tractin bé i que mengis bé no és fàcil. No només a Barcelona, sinó a qualsevol raconet ja del país. Fer un menú una mica acurat i que hi hagi aquest tracte tan proper de l'equip d'en David Ferrer és complicat, però per 17,90, escolta'm, jo aquests fideus a la cassola... Fem una cosa. Anem a fer fideus ara? Farem una expedició, Clàudia, si et sembla bé. Em sembla fantàstic. El duet de Taula per 2, si es volen venir també. I avui el nostre públic fantàstic que hi és per aquí, si farem una excursió, avisarem al restaurant, perquè no és gaire gran, si som 15 o així ja els avisarem, i anirem un dia de la teva mà a tastar I tant. Que ens agradarà. Però escolta'm, la Clàudia no s'ha volgut estrenar només recomanant un restaurant, que ens en portes un altre. Un altre que aquest sí que t'he de dir que no el conec. No hi he estat mai, o sigui que... No podia no parlar d'aquest restaurant perquè em sembla que és una meravella de restaurant, és una joia amagada d'aquells que dius ai, no sé si explicar-ho o no explicar-ho, però és veritat que ara està guanyant popularitat i que val la pena que el conegueu i val la pena que aneu, que conegueu a la Roser, que conegueu tota la feina que fan a cuina. El restaurant es diu Agreste. Agreste I està, els de Girona, impossible, però està al barri del Coll, al districte de Gràcia. El barri del Coll és el barri que hi ha més amunt de Gràcia. Gairebé és Horta-Guinardó. Doncs, és un barri amb molts pocs restaurants, però hi ha aquesta joia que és una passada. I que ara, és veritat que han tancat perquè estan fent obres, perquè estan remodelant el local, i s'han traslladat al costat del mar. Han baixat de la muntanya i estan al costat del mar, a l'Hotel Serres, amb un germà bessó que té una ànima semblant, que és Agreste Mar. Agreste Mar. O sigui, mantindran els dos locals, O no? La idea és mantenir els dos locals, perfecte. Exacte, tot i que ara el del barri del Coll estan fent obres, estan remodelant. Perfecte. Sí. I, Clàudia, què vas menjar tu a l'Agreste? Què recordes? És un restaurant de fusió de cuina, combina la cuina italiana perquè el seu xef és italià, amb la cuina catalana, perquè la mestressa, la Roser, és catalana. I és jo sempre ho explico, no? És el típic restaurant que veus que estàs menjant al plat, que això sempre és important. Que bo, s'agraeix també, sí. Que no hi hagin creacions, que també està bé, Ojo, que també les defensem, però veure creacions que saps exactament què estàs menjant. I fan un plat de ceba amb pop, bueno... És que heu de venir i tastar, heu de baixar a la capital i tastar-ho. Segon viatge. L'agenda no ens donarà per venir a veure't a Barcelona, Clàudia, però de ben segur que sí. I a mi és una combinació que és guanyadora ja, la cuina italiana, amb la catalana. I tant. El Fabio... Bueno, Taula per 2 ho explicaven l'altre dia. A veure? Com? No veu fer un tema... Ara patinaré, però... No, és veritat. Digues. Els italians, no? No, com és, si tinguessis una cita amb un noi italià, què li cuinaries? Patino o no? Sí, ja tenim un vídeo així. I què vareu fer? Què vareu fer amb aquesta recepta? Per qui encara no l'hagi vist aquesta recepta, Bueno. Que no era fàcil tampoc, us vau posar allà a la cuina a fer com aquella mena de raviolis, que no me recordo aquell nom que tenen. Capelletti. Perdona, torna? Capelletti. Capelletti. De remolatge, farcits amb mascarpone, parmesà... Ricota. Ai, ricota, tens raó. Ricota, parmesà, una mica de mel, pell de llimona i alfàbrega. I així amb mantega torrada i pinyons. Xon i Clàudia, ara farem una mica d'això que està succeint al país, de mamarratxis, això que fan de la cuina del cor. Escolteu, hi ha algun romanço italià por ahí que d'això? Teniu alguna cosa a explicar-nos degut a aquell vídeo? Tristament no. No? Tristament no. Si algun italià... No hi ha italians. Com que no? Sí, hi ha una comunitat d'italians fantàstics, simpàtics i xerraires a Barcelona. Hi ha molts, però de bons cap. No hi ha res pol·lulant per aquí. Exacte. Jo volia preguntar... Ells s'ho perden, també us ho dic, perdoneu. Ells s'ho perden. No, clar. I tant, Vull dir, si d'alguna manera enamorem els catalans és per la panxa. Ells s'ho perden.
No, però realment, pensat en fred, si tingués una cita amb un italià, jo per almenys li cuinaria un plat català, no? L'italià el sap fer ell mateix. No, fem una cosa. No li faré jo uns capelletti i em dirà, tia, que no quedem mai més. Farem una cosa. Això tampoc estava previst, però jo poques vegades m'he vist envoltat al costat de tant de talent i que sigui femení. I vull, ara que em diguis, Alba, aquest plat que li faries a un italià, quin seria? Quin seria, exacte. T'ho dic ràpid. Vinga. El fricandó. Fricandó. Laura, perdona. Potser uns canelons. Canelons, de rostit tradicional. Sí. Clàudia, quin seria el plat que li faries tu a un italià per enamorar-lo? Fideus a la cassola. Toma ja! M'heu fet passer de gol avui. La pasta catalana. Sí. Pasta catalana, exacte. Xon, Exacte. quin plat faries per enamorar a un italià o una italiana? Aquí Home, jo segurament m'aniria també amb uns canelons, eh? Canelons de rostit. Sí. A mi m'agraden molt els canelons, sí. La I tu, Jordi? No, espera, contesta tu. Jo em mullaré també, però la Xon ha jugat anava a dir una expressió que després m'ha modificat aquest pip. Ho ha fet amb punyeteria, perquè ha dit canelons, perquè va a Jotri a buscar-los. I s'estalvia la feina. No els cuina, saps? No els cuina. No ho ha dit, això, no ho ha dit. No, Mira, jo si hagués d'enamorar una italiana, que també em semblaria bé, enamorar una italiana, jo li faria un rostit d'aquest tipus empordanès, d'aquest d'Anna Camperes o alguna coseta així, que m'agrada molt. Un rostit de diumenge d'aquest d'Anna Camperes que m'encanta. I escolta'm, Clàudia, no sé si I Jordi, perdona, i estem d'acord que acabaríem brindant amb ratafia i limoncello? Home, estaria molt d'acord, I carguinyolis de postre. Perdona, i? Carquinyolis de postre. També. I, escolta'm, m'agrada això que acaba de dir, ratafia com a beguda nacional catalana, que és una meravella, i aquest licor de llimona que es fa aquí a Llançà, que és una meravella, que el fa l'Isaac de Cavall Licors. De fet, ara semblarà que tenim un romanço tu i jo, Clàudia? Tinc una ampolleta d'aquest licor de llimona reservada, que diu allà... Per al 21. Allà diu per al 21 de juliol. Paraula que el dia que vinguis a Plató hi haurà licor de llimona. I tant. Brindem. Home, serà un bon dia, perquè el 21 l'estem preparant molt bé ja, El 21 és dilluns i potser que dimarts ja comenci el cap de setmana. Segur. Totalment. Haurem de buscar una excusa als respectius responsables, si en teniu, de responsables laborals. Jo, com que sóc autònom, si no vaig a treballar l'endemà, ja mirarem la meva compte de resultats. Però escolta'm, Clàudia, bonica, et volem el dia 21 aquí, en directe, a enregistrar l'últim capítol de la temporada, només amb una condició. A veure. Que no et deixis el somriure a Barcelona, que el portis a Plató, també, Que estem molt contents. Al final, lo del romanço cau, Alerta, peligro, que la meva senyora ho està veient en directe, això, Ho està veient en directe. No, que sap que ens estimem molt i que no hi ha cap mena de problema. Ja saps que amb la Paula no hi ha cap mena de problema. Seria un romanço compartit, perquè ella t'estima molt, també. Escolteu, família, jo crec que hem d'acomiadar com es mereix. Bueno, Clàudia, has d'afegir alguna cosa més abans de marxar? No, perquè si no, no acabaríem, i la gent també té coses a fer, pobra. És veritat, tens raó. Doncs gràcies per les teves recomanacions, gràcies per incorporar-te a l'equip de l'OR, que estem tots ben cofolls de que així sigui, i jo crec que ha de marxar... Escolta'm, com tenim les copes? Tu no tens copa, no? No t'has servit res. No tinc copa. Però escolteu, un brindis per la nova incorporació. Volia fer un fort aplaudiment. No passa res. Bueno, és que no tenen res. Com que no tenen res? Home, això no queda una bona sort. gràcies. El proper dia connexió en directe amb copa de vi a la mà. Vull dir que aquí sempre vi català i amb moderació sempre... Aquesta pagada de Pedro Sánchez ho ha fet tot una mica regular. Hòstia, Pedro Sánchez una altra vegada. Tal qual. Tenim a l'Aleix que encara està tremolant, perquè quan... Expliquem-ho això de nou, expliquem-ho perquè realment hem començat a les 6 de la tarda. És que si ho expliquem tot, no marxarà la Clàudia ni marxarà ningú. No. Ha vingut el Xispas. Saps? A totes les famílies i a totes les empreses tenim un Xispas de confiança. Sí, s'ho ha carregat tot. I ha carregat un xispasso, realment. No sé on ha posat, com se'n diu allò, el tornavís. Ha fotut el tornavís que ha carregat un xispasso que jo crec que hem deixat tot el carrer del Carme sense llum. No, Déu-n'hi-do. I hem patit, Clàudia, per això tot ha anat com ha anat, una mica així amb retard i tal. Però, Clàudia, bonica, t'hem d'acomiadar perquè això ha de seguir. Gràcies per incorporar-te i gràcies per les recomanacions d'avui. Salut!
Gràcies a vosaltres. Fins la Gràcies. propera. Gràcies. Fins al dia 21, Adéu. bonica. Escolteu, jo crec que hem fet un fitxatge de nassos. Total, és Esteu- total. L'heu fet, És total, l'heu és fet. total. Esteu d'acord, Explica taula per superbé. dos? Sí, comunica sí, superbé, no, total. Total. I escolta'm... Anem a jugar una mica, no? Sí, deixa'm que parli, Ai, ai. deixa'm que parli amb l'Aleix perquè fa estona que Ai, no ai. parlo. Aleix, sisplau, xiva'm a l'orella quan portem de temps. Sí, molt, Perdona? molt. Una hora tranquil. Vinga, doncs anem... Com portem? No, no us ho diré pas. Hosti, si portem una hora segur. No us Vinga, ho va. diré pas. Bona senyal. Aleix, escolta'm, anem a per la caràtula de la marquesa del programa, sisplau. La Marquès. M'encanta perquè a la Chon sempre l'agafem amb els pixats del ventre. Sempre. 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 O se li para l'ordinador. Sí, O sí, ara sí. el mòbil que no ho trobaré. Ara no, Escolta'm, no. ho has trobat? He entrat amb el mòbil a tot volum, li para amb el mòbil perquè se sentia... Ja ho tinc aquí. Ja ho tens. Ja ho tinc A aquí. veure, anem al joc del bròquil, que això està canviant cada setmana, Segons qui vingui. segons qui vingui, Exacte. i jo no sé... Jo a partir d'aquí desapareixo de pantalla, Val. us deixo amb la Chon. Ui, ui. Si veieu que sentiu perill, que no, No, que està... va, que va. Que d'això, aixequeu la mà i jo apareixo, no hi ha problema. És un Gràcies, exagerat, ja ho sabeu que és un exagerat. Chon, quin és el joc de la setmana? Jugarem al Mai Mai. Ui! Ens agrada el joc. Jugarem amb el Mai. El tema és que fem. Aneu veient i Ven tal. els diners. Bueno. Vinga, va. Una No, home, miqueta, no, bona bueno, una jo miqueta. en tinc, jo en tinc. Vinga, Chon, som-hi, doncs. Vinga, va. Va, va. A veure. Sí, Vinga, va. aleshores, estem d'acord en que si ho hem fet, va bé. Ah, exacte. Molt bé. Jo mai he menjat alguna cosa que havia caigut a terra. Ostres, ja comencem. Jo mai he anat a un restaurant només perquè ho havia vist a TikTok. No tinc TikTok. No. A TikTok Instagram, no. sí, sempre. Instagram sí. Barra Però Instagram. és igual, elles van bé. I tant. Arribarem a casa... Jo mai he compartit una crítica dolenta en privat, però no públicament. A què et refereixes? De jo criticar alguna cosa i enviar-ho Públicament no dir-ho, però després privat sí. com a alguna amiga. Per exemple. Per exemple. Sí, vinga, va. No, està clar, està clar, està Sí. clar. Veuran a totes, això està claríssim, eh? Jo mai he quedat per menjar amb algú per tenir contingut. No. No, Aquesta, això no. aquesta m'agrada, eh? No, Aquesta m'agrada molt, eh? Jo mai he menjat en un lloc molt car i he pensat que no valia la pena. Sí. Sí. Jo mai he filtrejat amb un cambrer... Jo ja et No he acabat, No he eh? acabat. A veure? Que m'ha servit un menú degustació. Ai, no. No, Oh. Ai, no. No. Qui es vol sentar amb mi a seguir preguntant? Hi ha algú que us vulgui sentar? Un sibarita. Va, sibarita. Un sibarita, va, seu aquí, va. seu aquí, Cuidado. va. Un sibarita, va. També pots Que la- innovar. no, Si tens exacte. algun... Sí, a mi em fa por que la Chon no hagi volgut continuar llegint. Segueix, amore. I que Va, ho passi més algú atrevides, altre. més atrevides. Segueix, Ens agrada el joc. Sí, correcte. Jo mai he tingut una cita romàntica que acabés al llit i no a la sobretaula. És que M'heu posat la bona, no, a mi? M'heu posat la bona, a mi. ja pots seguir amb el seu. Ah, ja segueixo, Sí, també? sí. Val. Jo mai he menjat alguna cosa que acabés amb un això m'ha posat a 1000. Uf, és... Bueno. No podré enviar aquest podcast a certes persones. Voleu una miqueta més de vi? Perquè tu ets més de trago, més de trago largo, no? Clar, Que es jo diu? tinc- sí, Trago largo. anava a dir un... Sí. Tens dos més, eh? Vale, jo mai he pensat... Un segon. És que espera, ha de que repostem. ha de Però carregar. l'Arbre també, No, no, però però jo jo recarrego. recarrego. Jo Sí, encara també. Buida que fem canvi de terç. Clar, així provem-ho tot. clar. Ha de carregar el dipòsit, ara. Sí, perquè a més a més... Però, Xon, Digue'm. tu també jugues. Sí, és que mira, vale. ho anava a fer ara, És la meva, eh? aquesta. Vale. Crec. Sí, sí. Així juguem les Juguem tres. tots. Juguem tots. Tu, Jordi, també. Va. Juguem tots. Vale, em sembla que estem aquí, eh? Jo mai he pensat que amb aquest postre jo també em despullaria. Carrega. Però... Això que m'ha deixat les superbones a mi de preguntes, eh? Les superbones. Salut. Perdó, no Carai. m'he coordinat.
Veig que veu tothom, menys jo aquí. Escolta, jo mai Vols mai... una copa? Sí, ara m'agafo la meva. És un descontrol, ja, aquest Perquè, Que després d'això Ara se estem n'està descontrolant, l'última, jo mai mai he jugat a qui llepa millor. Ep. Amb gelat, amb gelat, amb gelat. Qui ha preparat aquestes Jo no, preguntes? jo no. En Lluís. Lluís. Ja està bé la broma, eh? En Lluís. No, aquesta última no. Ah, n'hi ha més? Ara les fàcils. A Va. veure. Jo mai he lligat parlant de menjar. Ah, 100%. Sí. Sempre. Sí. no, res. Un segon, hem de parar aquí, què passa? Sí, digues. Vull saber-ho. Res. Bueno, crec que ja... Sí. Dius-se-la bé. Sí. El què? Res. Amsterdam? Tema Que vaig Amsterdam? No. Vaig començar a parlar amb un noi parlant de taula per dos. I l'Alba pensava, Alba, que friki ets, parlant d'això amb algú que no coneixes. Però va funcionar. Deixem-ho aquí. Clar, li vaig ensenyar el fricandó i li vaig dir... Ah, jo em pensava que deies No, el primer sala per dos. Espera. Que això va més. No, sí. Sala per... Espera, tu. Perdó, és que... No no passa res. Alba, ara... Un segon. Jo mai he confès 2 nits per una. Res, és igual. Res, que vaig lligar amb el fricandó. Però funciona, us ho recomano. Jo tinc un vídeo a la galeria que... Sí? Te'l demanarem al sortir. No. No, te'l demanarem al sortir. No la fem petit. No la fem No, petit. no em feu Però parir. trobo que quan parlem de cuina catalana, que sempre hem dit que no era sexy, que no sé La què, cuina que no sé catalana és molt sexy. Molt sexy. Molt, sí. quan. Jo a mi, ara quan escoltin això des de casa també diran, hòstia Jordi, com hi vas tu també? A mi algú intenta lligar-me amb un fricandó i caic. Home, i tant. Està A mi m'han lligat. Està claríssim. Infal·lible, ja us ho dic. Brindem per aquesta m'ha agradat. Vinga. I Aquesta tant. m'ha agradat, va. Salut. Pel fricandó. El fricandó. Salut. Per això a l'italià li cuinaria un fricandó. Molt bé. Que us ho he dit És aposta abans. segura. Fricandó és aposta segura. Vinga, una més i hem d'anar Una acabant, més. eh? Va. Una més. Jo mai he discutit per on anar a dinar. Sí. Jo crec que a tots ens ha passat alguna vegada això, no? Jo crec que això de no tenir clar on anem a dinar i empipar-te... Però no, jo no he de discutir de debatre. Exacte, No d'enfadar-nos. Exacte. Molt bé, ho heu fet molt bé, eh? Molt bé. Sí, ens l'hem begut Ens tot. heu begut 2 copades en un moment. No, ara les portarem a fer una caixaladeta, una mica sisplau. una mica d'ensaladilla d'enjotri, una mica de truiteta, una mica d'esqueixadeta, Correcte. vedell amb bolets, també, que tenim... La família de Jotri us ha portat uns detallets perquè us endugueu a casa, compartiu amb la família. Perquè, clar, gràcies. estem amb... No arriben a casa. No arribaran. Vedell amb bolets, i espera't, que no ho sabem si els agraden. No sabem si els agraden. El què? Els cargols us agraden? Heu de ser sinceres, vull dir que no passa res. Jo no els he tastat mai, la veritat. Mai has menjat un cargol? Són boníssims, m'encanta. Doncs et demano... En directe, sisplau, que estàs en directe. L'Alba... Hacemos un directo. L'Alba veig que va Sí, amb sí, això del sí. fricandó, va Sí, molt a sí, saco, sí, eh? sí, sí, Va molt a sí, saco. sí. No, ara us demano un favor. Digues. No has tastat mai els cargols. No. Et demano que no els tastis fins al dia 21. Sisplau, Laura. Val. Sí. Vale? Acceptes el Vull repte? dir, ja no els he tastat fins al 21. Sí, sí. Vindràs el dia 21 Ja a no ve veure'ns? d'aquí. Sí. Perfecte, no els tastis. Aquest Perfecte. que la família de Jotri t'avarà perquè t'enduguis, els hi dones als papis, papa, que estarà perfecte. ben content. Al papa li agraden els cargols? Ja encanten. Doncs Ja fantàstic. està, ja ho tenim fet. Ja està. Doncs el dia 21, i et demano, sisplau, que no els tastis. Sí, no, Estaràs tastaré. aquí en directe amb 100%. nosaltres. Alba, tu també vindràs? Ho intentaré. Està nerviosa. L'Alba l'hem perdut ja. Jo crec que ja l'hem perdut. Sí, crec que l'hem perduda ja. Crec que no arriba als cargols. Jo tinc un vol de Menorca a Barcelona el 21. Sí. No sé a quina hora perquè no ho he agafat jo, però No sí... pateixis, no et farem patir. El canvi Barcelona-Girona. Doncs, Si puc. Vols dir Menorca? Ai, Però Barcelona-Girona no pot ser. per què no? Menorca-Girona. Per què no? Per què no pot ser? Si aquesta noia... Escolta'm, tenim l'aeroport ben maco, Girona, eh? Algú faríem. Si no m'agafa una avioneta, jo sola. No et preocupis. Família, gràcies. A vosaltres. A vosaltres. Continueu amb aquest projecte fantàstic. Ara semblaré el capellà de Et portem a l'hort, perquè anava a dir, no us empipeu.
estimeu-vos molt, que aquests projectes són molt xulos, tenen, hi ha el presagi per part nostra de que això ha d'anar de nassos i de fàbula. Heu portat la cuina catalana on pocs influencers, no sé si us considereu influencers. No ens agrada molt la paraula. Vale, Jo no. creadores de contingut perquè sona millor. Perfecte, no, em sembla fantàstica. Creadores de contingut en català, n'hi ha pocs que hagin apostat d'aquesta manera tan decidida per la cuina catalana, no us desvieu. Si ho feu, mira, us estimarem igual. Jo que diuen els capellans, us estimarem igual, els vostres pecats seran perdonats, però no, continueu amb Taula per Dos, amb aquesta línia que ens agrada. Aquest llamp que heu fet, aquesta despegada que heu fet en 3 mesos està on està això, i saps quina és la cosa? Que ara vindran aquí i poder diran que el dia 21 no poden venir, perquè com que les cridaran de tants llocs, saps? Ja no ens vindran a veure. Vosaltres sou prioritaris, no? Ai, que... Ara m'agrada. Xon, hem d'anar abandonant perquè l'Aleix ens està cobrant minuts extras. Ja, sí. Família, agraïments, com no podia ser d'una altra manera, al nostre patrocinador principal, que és Jotri, que continua confiant en nosaltres i que sense ells això no seria possible, perquè s'ha de pagar tot això que ens envolta. Gràcies també a Noel, que ara quan sortiu, per aquests que marxeu una mica així marejadets, teniu una mica de pernil de Noel perquè ens endugueu a casa, també. L'he provat abans i estava molt bo, Doncs, escolta'm, tindreu un sobre per fer camí a Barcelona tranquil·lament. També Girona Excel·lent, que, per exemple, aquest escumós fantàstic el tenim gràcies també a Girona Excel·lent. Ha entrat al segell, això és una meravella. Això és en 6 de lluna. Ara us faré una confessió, la puc fer? I tant. I amb la persona que em va presentar aquest cava jo vaig plorar a taula. És l'únic de les poques vegades que jo he plorat en una taula en un restaurant. Quan em van presentar això em van dir això és un escumós que es va fer a l'Empordà, tal qual m'ho vas plegar, jo plorava, perquè vaig pensar, un altre escumós. Però portaves alguna copa de més? Jo volia dir, però no volia dir. No, podeu dir-ho. Començava l'àpat i ens van explicar aquest escumós i jo pensava, hòstia, un escumós de l'Empordà, a veure què ens porten ara. Jo, no. Llagrimeta, paraula, i ho sap la família de Masllunes, que va ser així. Gràcies a tots, al públic, aquesta entrega i tan macos que heu sigut tots, perquè han tingut una paciència fantàstica. Ojo amb això, estan de reflexes ja una mica. Agafeu el nostre blòquil i família. Mira, Aleix, la postal de la Xon, escolta'm, amb el Sibarita Mayor. Això és per emmarcar. Això feu una captura de pantalla i aquesta foto la ficaré a la tauleta de nit. Perquè, escolta'm, és fantàstica. Sí? Gràcies. Quin nom li posaríeu al bròquil? Escolteu, mireu a càmera, sisplau, vosaltres dos. No. No, vosaltres dos. El Sibarita, mireu a càmera. Aquesta càmera, sisplau. Que això serà immortalitzat i per la tauleta de nit. I anem acabant, família, tanquem això, però abans d'acabar, l'última postal del dia seran la parella de Taula per Dos que miraran aquesta càmera i a reveure, família. Fins la propera. Gràcies.